molt fàcil de fer, que a més la podem fer amb els més petits de casa. S'ho passaran la mar de bé i és una altra manera d'introduir les verdures a la mainada. Agafarem uns xampinyons i els tallarem de forma laminada, ben fins, perquè se'ns coguin fàcilment i es quedin una mica cruixents. Els acompanyarem amb uns grans d'all trinxats ben petits perquè donin gust, amb una mica de sal i pebre ben saltejats. És una recepta molt fàcil de fer i que a més es la podem menjar o bé tebi o bé fred, acompanyat també, si volem, per una crema de verdures. Aquest plat el podem servir com un entrant o com un pica-pica, com vulguem. És important que els xampinyons quedin ben cuits i ben ensalats i empebrats. Important que l'all no es cremi, es quedaria amargant, ens faria malbé el plat. Agafem les verdures i prèviament les escaldem, tant la pastanaga com la mongeta. I tot seguit les posem amb aigua i gel perquè no perdin el color i tallar la cocció. La pastanaga i les mongetes tendres li hem fet una escaldada. Hem tingut 4 minutets. La pastanaga la tallem a rodanxes i la mongeta tendra d'una tira en fem 3 o 4 talls, al nostre gust. Més que res perquè a l'hora de tallar el pastís ens sigui fàcil. Per després poder-les tenir, per anar fent les capes. Aquí la recepta l'he feta en 4 ous, perquè en aquell moment no en tenia més. Però l'ideal és fer-la amb 6 ous. El pastís es quedarà molt més alt i més bonic. És purament efecte visual. Perquè amb aquests 4 ous, amb el motllo que l'he fet, potser era un pèl massa gran per aquesta quantitat. Un cop tenim la verdura ja ben tallada i preparada, en un bol agafem els ous i la nata, afegim més sal del compte perquè la nata és dolça i el pastís ens quedaria dolç, per tant afegirem més sal i pebre. Ho batem tot ben batut, que es quedi ben barrejat i llavors ja anirem a preparar el motlle. Com el tinguem ben batut, hi afegirem la nata. Mentre preparem el motlle, aquesta barreja
d'ous i nata líquida, la guardarem a la nevera en fred. Un cop ho tinguem ben remenat, mentre preparem el mollo, el posarem a la nevera en fred. Pensem que faci un moll de casa. Agafem un motlle rectangular, si pot ser, i l'untem tot ell amb mantega i pa torrat. Això el motlle és de vidre, ens és més fàcil de veure si està quedat cuit o si encara li falta un pèl per acabar d'estar fet. Recordem que al microones no hi poden anar objectes de metall. Per tant, utilitzem el vidre en aquest cas. Un cop el tinguem ben untat de mantega, li posarem pa torrat, més que res perquè ens sigui fàcil de desmotllar un cop estigui acabat el plat. Sobretot, un cop el tinguem fet, recordar-nos de deixar-lo que es refredi un xic abans de desmotllar, per evitar que ens pugui trencar. Al deixar-lo refredar, tot ell quedarà més sòlid i ens serà molt més fàcil de treure del motlle. És un plat ben senzill de fer, però que agrada molt. I com ja hem comentat, per la mainada és una manera que de mica en mica es vagin introduint al món de les verdures. Es pot anar adaptant a la temporada, a la verdura de la temporada. Si hi ha carxofes, doncs carxofes les escaldem, les bullim, que quedin ben cuites i les posem. També pot ser en carbassó, amb l'albergínia, amb el que es vulgui. Es pot combinar amb moltes coses. També, si voleu, hi podeu posar-hi formatge ratllat, també. Dona molta adaptació. També és una manera d'aprofitar el que tinguem a la nevera, abans que ens faci malbé. Un cop ja tenim el motlle preparat, comencem a fer les capes. En aquest cas comencem a fer una capa de primer de mongeta, tendra. Això ho podeu fer amb la mainada de casa tranquil·lament, aquesta preparació. És fàcil de fer i s'ho passaran bé i disfrutaran. I és una manera fàcil d'introduir-los al món de la cuina. Fem una primera capa, un xic de líquid i anirem per la segona capa. No passa res si es queda una mica mal col·locat, Queda així. Ara anem afegint la pastanaga. Més o menys que quedi ben repartida, perquè a l'hora de tallar el pastís es vegi bonic. És un plat d'aquells que pots fer amb el que vulguis. I te'l pots emportar si te'n vas de càmping, si fas una excursió, amb un tàper, amb una carmanyola. És de bon fer, és ràpid
i molt versàtil. Anem a afegir una altra vegada més líquid per fer l'altra capa que ens queda. Podeu fer tantes capes com us dongui, vull dir que no hi ha problema. És un plat que en uns 20 minuts, si us organitzeu bé, el teniu fet. A més que es pot deixar preparat i per tant és molt còmode de fer. Això potenciarà una mica el gust. Aquest pastís de verdures. En aquest cas que afegim xampinyons, també és convenient afegir els alls també, que donen molt bon gust. I no té més, el procés és aquest, anar fent capes, anar posant líquid, més capes i anar fent. No ompliu tot el motllo, recordeu-vos que un cop es coigui pujarà de volum, per tant, que no se'ns vessi després. És important que els ingredients siguin tallats primets, perquè així també, a part que es courà molt més ràpid, ens evitarà que pesin i se'ns vagin cap al fons. És un plat senzill D'aquesta manera, al pesar poc, i que és una manera es van mantinguent les capes i ens quedarà més bonic. de nosaltres a la cuina fer-lo. Que d'aquesta manera vegin la verdura des d'un altre punt de vista. Divertit, creatiu, de passar una bona estona. Es menja Fent les capes laminades ho poden passar a la mar de bé. I s'ho menjaran a gust perquè sabran que ells hi han participat. I ara ja un cop el tinguem tot ben preparat, el posarem al microones. El temps és relatiu. Jo us dic 12 minuts perquè és el temps que ha estat finalment. En el vostre cas, el microones era de 800 watts. Però cal vigilar perquè cada microones és diferent. És important
anar amb cura. Si està, ho trobem, deixem que es refredi. I si no, li donarem 2 o 3 minuts més. Ja està. Jo he dit molt de microones, 8 minuts. Aquest moll és massa gros, però que hi ha un quantitat que hi pitjo. Però en aquell moment era el que tenia de... Un cop ja s'ha cuit, per assegurar-nos que està al punt just de cocció, agafarem un escuradents i el punxarem. Si l'escuradents ens surt net, vol dir que està ben cuit de dins. Per tant, el deixem reposar i un cop s'hagi reposat, que estigui tebi, el podrem desmotllar. Si veiem que encara l'escuradents ens surt conforme encara hi ha líquid per coure, el tornem a posar un parell de minuts més. Pot ser un entrant o com nosaltres en aquest cas, que serà per sopar. Pineta un xic de marineta i ja tindrem un sopar fet. Espero que us agradi i bon profit. I aquí el teniu desmotllat com ens ha quedat. Si ja us dic, com he comentat abans, si haguéssim posat 6 ous en lloc de 4, hagués quedat més alt. Però de bo és el mateix, només és aspecte visual.